El Consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. Les dents de llet són molt importants perquè són les que faran servir els nens per mastegar, per parlar i per mantenir l'espai les dents definitives. Així doncs, des de que surten, hem d'intentar tenir una molt bona higiene oral i fer activitats preventives per tal d'evitar càries amb edats tempranes. I recordeu, la millor educació que podem donar-li als nostres fills és l'exemple. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. Aviam, si he de dir la veritat, crec que, sincerament, vull dir, ho diré tal com penso, aquestes campanyes electorals crec que es fan massa llargues, tant pels que la fem com perquè la gent que la recepciona. O sigui que la valoració, doncs mira, si s'hagués acabat sincerament el dissabte passat, la valoració seria del 100% agradable i maca. Ara, és un agòbio el que estem fent nosaltres, els ciutadans de Sant Andreu de la Barca. I aquest agòbio jo el que vull fer és traduir-lo en demanar perdó i disculpes si estem incidint massa a cridar l'atenció del ciutadà. A part d'aquesta petita queixa o d'aquest petit comentari, la valoració del que veiem és positiva i tal com he dit l'última vegada. La recepció i la paciència que ens demostra tindre els veïns que ens estan escoltant és molt, molt bona i per tant els hi hem d'agrair. La valoració és el 100% bona i positiva per la gent que ens recepciona. La sensació, una cosa és la que recepciones pel comentari de la gent, que tothom diu que et votarà, tothom diu que està content, tothom diu que també vol un canvi. La veritat és que molta gent volen veure que hi ha un canvi al govern de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Molta gent en diuen que confien en aquest canvi de la mà de Convergència i Unió perquè ens veuen serios. Si tot això ens ho creiem, el resultat seria molt positiu de cara a Convergència. No vull dir ni favorable ni no favorable. Positiu de cara a Convergència i també seria positiu de cara al Sant Andreu de la Barca. La meva impressió, la veritat és que, clar, quan mires a la gent als ulls i veus realment el que et diuen, si és 100% creïble, ho sento molt, però no ho és. Aleshores, clar, hem de fer la selecció del que et diuen. La neteja o els filtres, com quan fan una enquesta. Jo estaria content en mantenir els tres resultats, els tres regidors.